Com deia la Dolors, el Parlament, si aquesta força entra al Parlament es constituirà perquè serà aquell element de protecció jurídica, fins i tot, de la voluntat del poble. Però el que no hi haurà serà govern si no es compromet a la independència. El Parlament sí, perquè el Parlament és la veu de tot el poble que nomena uns representants. Però si aquesta candidatura és capaç d'influir numèricament en el Parlament, el que no hi haurà és govern, ni president o presidenta. Amb la qual cosa, o anem a la independència o no hi ha govern, o no hi ha res. Hi ha Parlament, però un Parlament sense poder governar el país. Perquè els vots d'aquesta agrupació d'electors, si no van per la independència, no els tindran. I hauran de pactar amb un altre, però amb aquesta agrupació no. Les persones que sortim diputades, el que no faran és parlamentarisme autonòmic. Es pot costar entendre què vol dir això. Però tampoc pots faltar indefinidament perquè em sembla que el propi reglament del Parlament t'obliga a assistir un temps, perquè si no et pots retirar a l'acte de diputat. Per tant, la proposta és que en cas que no pugui influir en la conformació de govern i hagin fet govern altres que no vagin per la independència, s'hi assistirà exclusivament perquè et puguin sancionar, per entendre'ns, en aquells moments, en aquells plens o en aquells plens, que tinguin un significat important i que quedi clara l'opinió d'aquest grup parlamentari, de la llista cívica, davant del Parlament. I aleshores anar pel territori, a qui es deuen els vots, per explicar el que està passant i quin és el posicionament. És a dir, més segurament és el màxim que podran fer i el mínim que han de fer. Assistir en aquells plens que es considerin rellevants i no participar de la resta de plens purament autonomistes i posar-se al servei de la ciutadania que els ha votat per donar explicacions del posicionament d'aquesta agrupació, d'aquest grup parlamentari al Parlament. Sí, i em sembla que també inclou fer projecte d'independència. O sigui que estant a dintre has de fer projecte d'independència igualment. O sigui, has de mirar a veure quin moment pots fer la declaració d'independència. O fer propostes independentistes nítides. Tot moment. I no fer autonomisme perquè encara que de vegades ens sembli que hi ha lleis dintre del Parlament que dius aquesta llei de vegades diuen, però si passen coses del català, però si no serveix per res. Si no serveix per res. O sigui, tot el que facis, al final, tot el rellevant t'ho posen davant del Tribunal Constitucional que t'ho esmicola, o si no, fins i tot ara el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya s'atreveix amb el 25% del castellà. O sigui, realment, mil cosetes que no van enlloc, no van enlloc. O sigui que el que es farà és una acció per independència a dintre del Parlament de Catalunya. Evidentment, pot ser que de la gent que hi vagi, si no hi ha un projecte clar per fer la independència, pot ser que algun deixi l'escó i llavors correrà l'escó, però es quedarà gent a fer independència dintre del Parlament, perquè això sí que seria la mort que féssim autonomisme dintre del Parlament. De tota manera, si aquesta agrupació d'electors és capaç de capitalitzar només el 50% de l'abstenció independentista, que us he dit abans, farà molt mal. Allò serà un terratrèmol. Allò serà un terratrèmol. Serà un terratrèmol, perquè poden ser... O molt bé. Molts diputats, més de 20 i més de 25. O sigui, pot ser un terratrèmol. Si som capaços de capitalitzar aquesta abstenció,
només a més les persones que han votat altres partits, sinó només l'abstenció, que no han estat conformes, allò pot ser un terrabastall importantíssim. Per tant, confiem, i aquest projecte il·lusionant, que realment es tingui la força per culminar allò que es va començar.